La corporació local d'Alaior tenia un homenatge pendent des de feia 2 anys per reconèixer la tasca que van dur a terme els seus policies locals i els voluntaris de protecció civil durant el confinament. Els agents van haver de renunciar als seus permisos i dies de descans per poder atendre la població en una situació per a la qual ningú no els havia preparat. Tu havies d'estar allà quan les ganes no eren ser de fora moltes vegades, sinó que eren ser dintre i estar amb els teus. Pues, havies de ser de fora, havies de fer ajudar els altres, sobretot a gent, a persones majors, que moltes vegades pues, no tenien ningú. Vas veure la gent tancada i que t'hi podies atracar, va ser molt guapo. Va ser moments molt durs, perquè veus molta gent tancada durant molt de mesos, tu podies ser al carrer, però va ser molt bonic. Avui el convent de San Diego s'ha omplert de laurencs per recordar els actes de valentia de tots aquells efectius, gairebé una cinquantena. Amb emoció i orgull han recordat de nou aquells moments incerts de març de 2020. Estem a repetir caramelos, somres de l'os, que anaven despenjant perols amb cordes d'aquest i nosaltres anàvem omplint els perols. Quan anaves a fer un aniversari, que era el seu cumple i no podien sortir més quinets, va ser un moment molt dur, encara se'm posa la pell de gallina recordar-ho, però només veure aquells somriures. El periodista Miguel Juan Urbano, molt lligat a la població, ha participat a l'acte tot destacant el valor del servei públic que exerceixen tots aquells que formen part d'un cos de seguretat o de voluntariat. De la policia.